Tots, moltíssimes gràcies per vindre a aquesta convocatòria i avui estem el regidor d'Educació, Ximo Bueno, Educació, Medi Ambient, Governació, però concretament portem un tema educatiu, Ximo Bueno i jo, davant dels mitjans per a donar compte de la reunió que vam tindre el divendres de matí a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Vam anar Marta Escudero com a regidora de Recursos Humans en aquell moment, com a regidora de Recursos Humans, Ximo Bueno i jo, a parlar en la Direcció General de Formació Professional i Ensenyaments Especials, concretament en Marina Sánchez Costas, que és la directora general d'esta conselleria en aquest aspecte. El tema, sobretot, que portàvem damunt de la taula era el tema del conservatori. Com bé sabeu, el Conservatori Professional de Música Mestre Feliu de Benicarló és un conservatori d'àmbit comarcal que funciona des del curs 97-98, imparteix 4 cursos d'ensenyament elemental i 6 cursos d'ensenyament professional. Els estudiants que estudien al Conservatori de Música Mestre Feliu estan capacitats per a continuar els estudis en altres conservatoris superiors de música o per a donar classes de música o per a treballar realment en orquestes de tot el món. De manera que aquest és un conservatori important que tenim a Benicarló, com he dit, des de l'any 97. És un centre comarcal on estudien aquí a Benicarló, després Ximo pot donar les dades, pràcticament més estudiants de la comarca que de Benicarló. Des de sempre, una vegada que es va obrir este conservatori, la condició era que al poc temps la Generalitat se faria càrrec del conservatori i l'incorporaria a la xarxa de la Generalitat Valenciana de conservatoris professionals de música. Han anat passant els anys i això no s'ha portat a terme. Una de les preocupacions d'aquest nou equip de govern era precisament reivindicar que el Conservatori de Benicarló formés part d'aquesta xarxa. I així vam demanar la reunió en la directora general, en Marina Sánchez, com he dit, per a que això se porti a terme. La reunió va ser molt cordial, molt positiva i, a més, molt amistosa, de manera que Marina Sánchez ens va manifestar que la seva predisposició a estudiar el cas del Conservatori de Benicarló per a incorporar-lo en aquesta xarxa de conservatoris de la Generalitat Valenciana. Concretament, el titular que hem de donar és que la Generalitat Valenciana, a través de la Conselleria d'Educació, estudiarà incorporar el conservatori a la xarxa de la Generalitat Valenciana de conservatoris de música. Per a això, la Direcció General ens ha demanat unes quantes mesures. La primera és un acord de ple sol·licitant precisament això. Aquest acord de ple el portarem en aquest ple del mes d'abril, que se celebrarà l'últim dijous de mes, com ja sabeu. Farem un acord de ple on s'aprova aquesta mesura, la sol·licitud que s'incorpore a la xarxa de la Generalitat este conservatori. També ens han demanat altres documents, com la situació administrativa de la infraestructura, i l'acord municipal, si és possible, per a fer cessió d'ús dels espais municipals. També tenim que enviar un informe de la situació laboral dels actuals treballadors dependents de l'Ajuntament que atenen aquest ensenyament, també del personal docent i no docent. I, per últim, les estadístiques que, a criteri de l'Ajuntament, defensen la integració del conservatori a la xarxa de la Generalitat Valenciana. Tota aquesta documentació l'hem d'enviar a la Conselleria i en tot això estudiaran tècnicament si és possible incorporar-lo i que miraran d'això. De totes maneres, la predisposició és bona. Pareix que hi ha una voluntat política d'estudiar aquest tema, cosa que no havia passat mai, i la veritat és que nosaltres vam vindre molt contents per aquest tema. És un conservatori que, com sabeu, costa molts diners a l'Ajuntament de Benicarló i en aquests moments, per exemple, el pressupost que tenim al 2016 en quant a gastos del conservatori són 776.000 euros, 776.465 euros. Després, en quant a ingressos, pressupost que els pares paguen molts diners en quant a tasses i matrícules, que això suposa uns 150.000 euros d'ingressos de lo que paguen els pares en quant a tasses, i podem dir que la Generalitat,
que a poc ha anat rebaixant les subvencions fins a deixar-lo en aquests moments sobre uns 97.000 euros, que són els que enguany té pressupostat la Generalitat per a la subvenció. I també tenim uns altres ingressos que són 60.000 euros de la Diputació. Tot això, si contem els gastos menys els ingressos, suposen que entre 500 i 600.000 euros és el que li costa de dèficit, és el que té el Conservatori en aquests moments i que paga l'Ajuntament de Benicarló. Si finalment logrem incorporar el Conservatori a la xarxa de conservatoris de la Generalitat, totes aquestes despeses suposarien que l'Ajuntament tindria tots aquests diners per a altres gastos, per a altres inversions i per a tot el més. Realment penso que va ser molt positiu perquè de moment se comprometen a estudiar-ho i també ens van dir que farien el del mapa, o sigui, el mapa escolar de tots els conservatoris de la comunitat i el nostre és un conservatori que està en una zona... En oferta. Ximo vos acaba de contar. No, que és important pel fet que a la zona del Maestrat al Maestrat no hi ha cap centre de referència a nivell públic i això, com hem sortit contents, per aquesta predisposició que ser un candidat per poder assumir-lo. Per això, com deia Xaro, suposa un procés, primer la sol·licitud i després, sobretot, d'estudi i negociacions en conselleria. Això, com a molt tardar, com es planteja, seria no per el curs que ve, sinó que seria pel 17-18, si va a bon port aquestes negociacions. Però, com diu ella, estem contents perquè hi ha aquesta predisposició i aquesta voluntat de solucionar un problema endèmic. Penseu que al Conservatori de Benicarló quasi que el 48% dels alumnes són de la comarca i els altres 52 són de la població. I d'aquesta comarca són de 20 pobles de la comarca. Quan també Benicarló serien 20. Vull dir que és un servei que s'està donant no només per les 3 ciutats importants de la Plana, sinó de tota la comarca, i això crec que és el repte, que és una reivindicació des de fa molts anys que la teníem assumida tota com a població, pels diners i pel servei. Penso que també això milloraria molt el servei i la qualitat dels ensenyants. En aquests moments tenim problemes a vegades de suplir baixes perquè en la nostra xarxa no tenim les bosses. Si arribem a un port i això ho ha assumit la Generalitat d'alguna manera, estàs dins ja de les bosses de substitucions, és molt més fàcil, els alumnes no perdrien hores ni temps, són coses positives i de fet ahí estem. Crec que aquesta és la part més important d'esta reunió, que és encetar una via de diàleg en la conselleria per aconseguir que el Conservatori de Benicarló entri dins de la xarxa de la Generalitat Valenciana. Exacte, o sigui, com ha dit Ximo, el 50% són alumnes de la comarca. També volem recordar que la Generalitat del Partit Popular estos anys atrás cada vegada han anat rebaixant les subvencions. Jo aquí tinc un quadre que va fer el regidor Serrano al 2011, quan ell va arribar comptant tot el dèficit acumulat per este conservatori al llarg dels anys, i concretament a l'any 2006 la Generalitat aportava 167.000 euros. A poc ha anat baixant les subvencions, al 2011 només ens van donar 74.000 i ara, com hem dit, estem en uns 97.000 euros als que hem de sumar els 60.000 de la Diputació. De totes maneres, el conservatori és deficitari. També estem dient que hem encetat les converses i que n'hi ha una bona predisposició. De moment només podem dir això i tampoc no volem dir res més. Este és el titular, que la Generalitat estudiarà el que això pugui passar. També ahí està el personal també laboral dels funcionaris que tenim ara en aquests moments del conservatori, que també tindríem que mirar a veure com queda tot aquest tema, perquè també és un tema molt important de la situació laboral dels treballadors del conservatori. I després tenen que vindre els serveis tècnics de la conselleria, dels serveis territorials de Castelló, a valorar si l'espai que nosaltres on està s'ajusta o no s'ajusta al que seria un conservatori. És a dir, s'ha encetat un camí, però només s'ha encetat, no hi ha més. Exacte, si s'han de fer inversions, si allò és un espai que s'han de fer algunes obres o no, o ells valoraran, o sigui, una vegada nosaltres formalment enviéssim la sol·licitud, que jo torno a repetir, és la primera vegada que se farà per un acord de ple, perquè el 2011 sí que es va fer una moció d'alcaldia, però que allò no va conduir a res, però ara se portarà al ple i es farà un acord de ple per a sol·licitar aquesta incorporació del conservatori a la xarxa.
I una vegada fet això és quan ens van dir la directora general que vindrien els tècnics de la conselleria a valorar les instal·lacions, a saber com està la situació del conservatori i a mirar també els informes que des de l'Ajuntament s'enviaran en quant a personal laboral, docent i no docent, i en quant a la situació administrativa de l'edifici, que com hem dit és propietat municipal. També es va parlar d'altres coses que també volíem comentar, perquè vull recordar que Marina Sánchez és la directora general de Formació Professional i Ensenyaments de Règim Especial. Vam aprofitar també per a parlar de la formació professional. Volíem parlar també de l'Escola Oficial d'Idiomes, però ara no ho porta ella. Ens va remetre a un altre director general que aniríem un altre dia, perquè ja sabeu que cada director general s'encarrega d'uns temes. Concretament, en quant a lo de la formació professional, va ser també una reunió molt positiva, perquè nosaltres també vam reivindicar la revisió dels cicles formatius que en aquests moments s'ofereixen a Benicarló, que ara fa pocs dies també vam tenir una roda de premsa en quant a la fira formativa que es va presentar aquí a Benicarló, que enguany se feia aquí, i també era una fira d'àmbit comarcal on els cicles formatius són complementaris d'uns pobles i d'altres, i de l'interior i de la costa, i vam reivindicar sobretot un cicle formatiu d'agricultura ecològica, que ara la regidoria d'Agricultura aposta molt per aquest tema, i la Conselleria d'Agricultura també, vull dir, estan fent també uns moviments molt importants en quant a agricultura ecològica, perquè pensem que és el futur de l'agricultura, i en aquest tema vam reivindicar també un cicle formatiu d'esta àrea. Però ella també ens va dir que volien implantar en aquesta zona un cicle de tècnic superior en química industrial, i per això ells pensaven que Castelló tenia que ser on s'implantés este cicle de tècnic superior en química industrial, i sobretot Benicarló per les seues característiques en quant a indústria química. De manera que ens va dir que convoquéssim una reunió, que serà una reunió a 3 bandes. Hi haurà reunió d'empresaris, de centres educatius i conselleria, vindrà directament la directora general i el secretari autonòmic Miquel Soler, per a parlar de la implantació d'aquest cicle de tècnic superior, o sigui, un cicle de grau superior que donaria una titulació per a formar a la gent per a treballar en aquestes indústries químiques que aquí a Benicarló. Recordem que tenim no només les dues multinacionals, sinó altre tipus d'indústria química que no és tan gran com aquestes dues grans empreses, però que també és una indústria que en aquests moments funciona bé en la nostra zona. També ens va parlar de formació professional bàsica de segona oportunitat, concretament de fusta i manteniment de vivendes, que també ho volen incorporar al Centre Integrat Públic de Formació Professional, i no sé si Ximo vol afegir alguna cosa més. Va ser, com dic, una reunió molt positiva, sobretot molt cordial, i que, a més, vam sortir molt contents de la reacció de la conselleria i d'esta directora general. I d'aquesta sensibilitat des de la conselleria en aquestes reivindicacions endèmiques de Benicarló, i la confiança que això vagi per bon camí i, com diem, que ho tinguéssim el més aviat possible, que això és important. Que no se quedi només en paraules, sinó que se passi ja a la part de fets, que és l'esperança que tenim. Ximo dia que això milloraria molt el funcionament del Conservatori a l'hora, per exemple, de fer substitucions, però també a l'hora de pagar les tasses. Penso que els pares també ja fa temps que venien reivindicant que els conservatoris de la xarxa de la Generalitat són més econòmics per assignatura que els municipals, amb la qual cosa això també seria una bona notícia de cara als pares dels alumnes del Conservatori. No sé si teniu alguna pregunta per a fer. Això és important, que no se quedi només en paraules, sinó que se passi ja a la part de fets, que és l'esperança que tenim. Ximo dia que això milloraria molt el funcionament del Conservatori a l'hora, per exemple, de fer substitucions, però també a l'hora de pagar les tasses. Penso que els pares també ja fa temps que venien reivindicant que els conservatoris de la xarxa de la Generalitat són més econòmics per assignatura que els municipals, amb la qual cosa això també seria una bona notícia de cara als pares dels alumnes del Conservatori. No sé si teniu alguna pregunta per a fer. L'alcaldessa diu que els pares també se beneficiaran si això tira per avant quan a les tasses que paguen, que són bastant elevades. La segona pregunta era quan a qüestió tècnica, diguem, d'edifici i d'implantació del conservatori com a tal. Heu pensat durant aquestes hores que han passat des de la reunió de divendres en un possible lloc, si això tira per avant,
per a implantar, diguem, doncs podrien ahir, en el cas de que els tècnics diguen que en les condicions actuals no se pot incorporar, no ho pensarem. No, A veure, ahir és que això és difícil, no podem anar avançant, a més de les limitacions que pugui tindre la ciutat de Benicarló d'espais disponibles o alternatius. Confiem en l'espai de l'auditori, del Conservatori, que sigui idoni. Ahir hi ha unes inversions a fer que, de fet, el pressupost de millora, d'un projecte de millora, però clar, això tenen que vindre els tècnics i serem els que ho comentarem. Jo suposo que no té per què hi haure cap problema ni inconvenient. I més tenint en compte que també hi ha uns serveis com està l'auditori baix, és un entorn positiu per tirar endavant. Ara, les pegues que sempre ve així que l'administració, doncs fins que no vinguen no ho sabrem, perquè diu, millor volem aules més grans o menys grans. Això seria qüestió d'estudiar i a partir d'ahir, si hi ha alguna d'això, ja m'ho plantejaríem. De totes formes, jo recordo l'any 2007, que jo vaig ser com és la regidora de Cultura llavors, ella sí que va parlar de fer un edifici nou i tot, però ara, a veure, nosaltres ens hem limitat a demanar això, d'edifici nou, en cap moment s'ha parlat de fer una infraestructura nova. Si després la conselleria tenen diners i volen fer-la... I l'Ajuntament li fa la sessió de terrenys ja i ja pot tirar. Però de moment anem poquet a poquet, pas a pas i partit a partit, no? Com diuen alguns. Però no s'ha parlat. Jo dic que l'any 2007 sí que es va dir en aquell moment, inclús jo recordo que ho volíem posar a la U7, que és detrás de la Batreta, per exemple, tota aquella zona, però allò no es va quedar en res. No es va quedar en res, no? De manera que més val anunciar coses que siguen factibles o que siguen reals i no anar-me'n també per les rames i dient que mos faran això i allò. No. De moment la conselleria té bona predisposició, se compromete a estudiar el tema, mos ha demanat una documentació que nosaltres li enviarem i sobretot l'acord de ple, que penso que és molt important.